Imatges que ens arriben des de Santa Ponça, d'aquesta hora baixa, amb el cel avui bastant ennigulat amb aquest pas de núvols alts i prims que han deixat el cel molt enterbolit arreu de les illes. Avui la mar, com veieu, també bastant en calma, amb onades que amb prou feina superaven els 30-40 centímetres d'altura, i també les temperatures avui molt i molt suaus, com tot de seguit veurem amb el llistat de màximes, amb valors entre els 17 i 22 graus a pràcticament totes les illes, i fins i tot hem arribat a 24-25 graus en alguns punts de Mallorca. Bon vespre, ja veieu, jornada marcada aquesta darrera de febrer per aquesta estabilitat absoluta amb aquest domini del sol, amb aquests núvols que hem anat comentant, i amb temperatures que han estat molt altes de nou, anormalment altes per aquesta època de l'any, i demà començarem març amb una dinàmica molt similar a la d'avui. Tot seguit comencem amb fotografies del dia d'avui. Començarem des de Mallorca, des de Selva, amb aquesta preciosa imatge que ens envia David. També a Campanet, aquests núvols que hem tingut durant tot el dia d'avui. També una imatge molt representativa de totes les illes. També a Cala Bòquer, cap al nord-oest de Mallorca, aquesta fantàstica cala amb aquesta imatge que ens envia José. També a Sóller, aquesta panoràmica de tota la població ben bonica amb la Serra Tramuntana de fons. També a Cala Fornells, cap al sud de Mallorca, cap al ponent mallorquí, amb la mar pràcticament en calma, com un mirall. Al bec de Ferruts, aquesta impressionant panoràmica des del desertà, des del nord-est de Mallorca, bonica imatge que ens envia Tània. Ara saltem cap a Menorca, cap al far de Cavalleria, amb aquesta bonica posta de sol que ens envia Jaume. També a Benillautí, aquest indret del nord de Menorca, en concret de Mahó. I finalment acabem el nostre repàs a fotografies amb aquesta simpàtica imatge que ens envia Miquel Àngel. I bé, fet aquest repàs a les fotografies del dia d'avui, ara comentarem les màximes que han estat molt elevades per ser un dia 29 de febrer, per ser finals de febrer. Fixeu-vos quins valors: 25 graus cap al port de Pollença, també 24 a Pollença, al municipi, 23 cap al far de Capdepera, cap al nord-est de Mallorca, 22 graus també a Sant Joan de Labritja, a les Pitiuses, o 21 a Sant Antoni de Portmany, valors molt elevats, superiors als 20 graus a molts indrets. També més baixos aquests valors, per sota dels 20 a Menorca, com per exemple a Ciutadella o Ferreries, 19 graus, però tot i això, valors que són molt elevats per aquesta època de l'any. Ara tot seguit veurem el mapa al Meteosat, el dia d'avui. Veurem com ha estat un dia marcat per aquests núvols, aquest pas que hem tingut durant tot el dia, pràcticament des de bon matí. Hi ha hagut una petita treva al migdia, però amb el pas de les hores també han arribat aquests núvols ben compactes, però sempre sense precipitacions. I ara mateix tenim aquest front que a la nit, com podem veure, aquestes dues masses d'aire, aquesta massa d'aire molt més freda que tenim cap a l'Atlàntic, amb aquests colors més vermellosos, i aquesta massa més càlida que tenim cap a la Mediterrània, amb colors verdosos, i que marca la frontera entre l'aire càlid i l'aire fred que tenim cap a l'Atlàntic. I ara ens fixarem en el mapa isobàric, molt interessant per les pròximes hores. Demà encara serà un dia de transició, encara serà un dia bastant tranquil, amb aquest anticicló que es retira mica en mica cap a l'est de l'Europa Occidental. I atenció, perquè dilluns arriba una nova borrasca que té nom ja oficialment, es diu Karin, ens afectarà de ple a partir de dilluns. Fins llavors serà un temps molt tranquil, amb vent, amb molt de vent, amb mala mar, amb aquest vent de mestral, vent de ponent, que ens afectarà de ple, però malauradament no tindrà gaires pluges pel que fa a l'activitat d'aquesta borrasca. Demà no, demà serà un dia bastant tranquil, amb l'inici del mes de març, amb més núvols, això sí, sobretot quan més cap al nord, en aquest cas a Menorca, núvols bastant compactes. A mesura que passin les hores s'aniran mica en mica esvaint, amb el pas de les hores s'aniran obrint grans clarianes, la mar també amb àrees de maró en conjunt a tota la illa, i les temperatures sense gaires canvis entre els 18 i els 19 graus de màxima. A Mallorca també un panorama marcat pels núvols, sobretot cap al nord de Mallorca esperem aquí en tot aquest sector més núvols, més trencats quan més cap al sud ens desplacem. També la mar s'anirà mica en mica removent amb aquestes onades que arribaran de forta maror, onades que poden superar el metre, metre i mig d'alçada, i atenció perquè les temperatures demà, les mínimes aquesta propera nit pujaran i bastant, valors, fixeu-vos, 15 graus a Palma, 11 a Poble, 11 també a Felanitx, però a canvi les màximes que baixen respecte als valors d'avui. A les Pitiuses també un panorama molt similar, tot i que amb el cel molt més trencat, amb el pas de núvols alts i prims també, amb aquest vent que es reforça de ponent, vent que s'anirà incrementant a mesura que passin les hores, i la mar també estarà bastant remoguda amb àrees de forta maror, sobretot cap a l'oest de les Pitiuses.
I la situació marítima encara demà, no molt remoguda, en espera del canvi de temps de dilluns, però ja mica en mica també s'anirà intensificant aquest vent de llebeig, vent de ponent, que s'anirà imposant a tota la Mediterrània més occidental i, per tant, el mar de mar encara demà serà bastant tranquil·la, però a partir de dilluns, insistim, canviarà i força. I dilluns, l'esperat canvi de temps. Atenció, perquè serà un dia bastant complicat, no esperem grans precipitacions, malauradament no plourà a tot arreu, tampoc plourà de la mateixa manera, però sí que es notarà aquest vent bastant intens, vent de mestral, també vent de ponent a totes les illes, ratxes que poden superar els 80 a 100 km per hora, puntualment els 100 a 120 cap a punts de la Serra Tramuntana, cap als cims i també cap als caps, a les zones més exposades, i com veieu també la pluja serà la protagonista, però sense gaires acumulacions. Dimarts també serà una jornada bastant inestable, sobretot la primera meitat de dimarts, i sobretot també a Mallorca i també cap a Menorca, amb aquests ruixats que hem simbolitzat, a canvi dels estius ja no esperem precipitacions, encara el vent serà protagonista, amb aquest vent que serà important, però també atenció a la situació marítima, amb onades que poden superar els 3 a 4 metres d'altura, per tant, molta precaució. Dimarts, baixada notable, considerable de les temperatures, valors que amb prou feines arribaran als 13, 14, com a molt 15 graus de màxima. I ja de cara a dimecres, el temps serà molt més estable, amb més sol quan més cap al sud, les temperatures que començaran a pujar de nou, però tot i això, a llarg termini, encara queden molts dies, s'entreveuen més canvis i, per tant, sembla que març començarà bastant revoltat. Així que això és tot, que acabeu de passar una molt bona nit.